Aquest diumenge, fins a 610 piscines de Catalunya van participar a una nova edició del Mulla per l'esclerosi. A l'escala la participació va ser ben pobra, i encara més quan l'activitat es celebrava dissabte al matí, quan la piscina municipal té pocs visitants i socis. No es va voler fer en diumenge, ja que només s'obren de 10 del matí a 1 del migdia. Al full d'inscripció pel Mullet només s'hi van apuntar 5 persones durant tot el dia, i del merchandising que s'havia preparat es van vendre 2 tovalloles, una motxilla i una samarreta. La direcció de la piscina municipal hi va posar un valor afegit, i és que va cedir els diners guanyats per la venda d'entrades a la piscina municipal d'aquells que no són socis, un total de 52 euros. A la resta del país, milers de persones es van mullar ahir al migdia per l'esclerosi múltiple en una nova edició de la campanya que pretén sensibilitzar la societat respecte a una malaltia degenerativa que afecta més de 6.000 persones a tot Catalunya. La jornada va ser seguida per persones de totes les edats, entre les quals s'hi van poder veure rostres coneguts. La iniciativa, impulsada des de fa 16 anys, ha aconseguit també recaptar fons per a l'atenció i la recerca. És un exemple extraordinari de com la iniciativa social amb la iniciativa pública i la constància i de molts actes com el Mullet han permès que Catalunya sigui un referent mundial de l'atenció, de la recerca en aquest moment de les persones i també sobretot amb la mirada posada a les persones que tenen esclerosi múltiple. Precisament, la consellera explicava també que a partir d'aquest any l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona podria acollir un nou espai específic pel tractament de l'esclerosi múltiple, que consolidarà a Catalunya la primera línia de l'assistència i la recerca d'aquesta malaltia.